Jo encara sóc d'aquells que es conformaven amb quatre brins de roba al pit del fred i amb cues d'arengada ens atipàvem i el plat dels altres no ens donava set. Jo sóc del Granollers, antic i noble, on érem com germans els enemics i duíem dins la sang l'amor al poble. I ens estimàvem tots, pobres i rics. No hi era aquest orgull i aquesta ràbia, ni aquests posats eixuts de foraster. Jo tinc record de gent de nom molt sàvia, que deien amb l'exemple el que ha de ser. No us preguntaré si sabeu qui és l'autor d'aquest fragment que acabo de llegir. No us ho preguntaré perquè és pràcticament impossible que ho sapigueu. No ha estat mai publicat, no el trobareu a Google, no té ni una entrada a la Wikipedia. Es tracta del meu besavi, el poeta Pere Molins Canudes, d'aquí, de Granollers. Amic, molt amic, de granollerins il·lustres com Josep Maria Ruera, Amador Garrell i Joan Canal. Però per algun motiu que la meva família i jo desconeixem, mai amb cap aspiració de fer-se un nom, de publicar la seva obra, mai amb cap necessitat de mostrar-se al món ni amb pretensions d'èxit. Escrivia per ell i pels seus amics. Quants poemes dedicats al mestre Ruera, que després ell s'encarregava de musicar. Rere el taulell de la botiga que tenien al carrer Santa Elisabet, on ara hi ha l'escola Arnau. O bé al despatx, aprofitant el revers de les factures, els fullets de les quinieles, calendaris d'altres anys. No us enganyaré. Tinc aquest altaveu i m'agradaria moltíssim aprofitar l'ocasió per reivindicar la seva figura, per llegir-vos alguns dels seus millors poemes, per picar l'ullet dissimuladament a l'alcalde amb la proposta de publicar-ne un recull, finançat, esclar, per l'Ajuntament, i que jo, com a besneta orgullosa i mig poeta, curosament i amb molta il·lusió em podria encarregar d'editar. Quan des de l'Ajuntament em van proposar de fer el pregó d'aquest Sant Jordi, cosa que em va fer moltíssima il·lusió, de seguida vaig pensar que havia de parlar d'en Pere Molins. Després, però, amb tot això que ha passat, vaig pensar que potser ho havia de replantejar, de fer alguna metàfora amb el confinament, d'estirar del fil per lamentar això de no poder tenir Sant Jordi aquest 23 d'abril i aprofitar-ho per reivindicar el món del llibre i animar el personal a comprar-ne més que mai quan ens deixin sortir, que hem d'aixecar el sector d'aquesta crisi tan lletja. Però com que tot això ja ho sabem, com que tornarem a comprar llibres i com que del coronavirus ja se'n parla tot arreu, he pensat que no parlaré de res d'això. Pensant en el meu besavi, llegint els seus poemes, ho vaig tenir clar. M'agradaria parlar dels llegats, de les herències que rebem conscientment o inconscientment, directament o indirectament, del que ens fa ser com som. Imaginem-nos per un moment que ara mateix som on hauríem de ser. A la porxada, enmig del bullici de la diada, entre amics i coneguts de la ciutat, sota un cel radiant de primavera. Mirem-nos els uns als altres. Què hi fem aquí? Què hi fan tots aquests escriptors i escriptores reunits en aquesta plaça? Què són totes aquestes parades, aquestes muntanyes de llibres? Què és aquesta il·lusió, aquestes ganes de sol i de bon temps, i de passejar i de comprar llibres i llegir-los, aquestes ganes de comprar roses i arribar a casa i posar-les en un gerro perquè no es penseixin? Per què ho fem? Per què som aquí? Doncs perquè ens encanta. Perquè ja ho vam fer l'any passat i ens va encantar. I l'any passat no l'altre i també ens va encantar. I l'altre, i l'altre, i l'altre. I cada any ens encanta. Perquè ja hi érem, quan érem jovenets, quan érem petits, quan anàvem en cotxet, fins i tot quan érem a la panxa de la mare. I els nostres pares potser també hi van ser quan eren petits, o quan anaven en cotxet, o fins i tot quan eren a la panxa de les nostres àvies. Perquè ens hi han portat, ens ho han mostrat,
ens ho han llegat i ens encanta. Crec que la literatura també és una herència, tant el fet de llegir-ne com d'escriure'n. Aquest llibre que estem llegint ara i que ens té tan enganxats l'ha escrit un escriptor o una escriptora que a la vegada ha llegit molts altres escriptors i escriptores. I totes aquestes lectures han anat passant d'escriptor a escriptor, o d'escriptor a lector, o de lector a lector, de generació en generació, com una gran tranyina inacabable que convergeix a cadascun de nosaltres i ens fa ser la persona que som ara. Som el que llegim, perquè quan llegim, creixem, ens teixim. Aprenem altres maneres de veure el món, altres punts de vista, altres realitats, altres formes d'explicar les quatre veritats que ens envolten. Perquè no som més que això, quatre veritats. Però quantes maneres d'explicar-les? I el mateix passa amb l'escriptura. No podem pretendre escriure un llibre sense abans haver-ne llegit cap. De fet, no podem pretendre escriure si no llegim. Podem inscriure'ns en molts cursos d'escriptura, participar en tallers de narrativa, dominar perfectament la gramàtica de la llengua. Però el que ens fa escriure bé, en realitat, és haver llegit bons llibres. No molts llibres, bons llibres. Expliqueu-me, si no, què és aquesta inèrcia que sento sempre després de llegir Rodoreda. Aquesta ànsia de posar-me davant l'ordinador i començar a teclejar. Aquesta clarividència amb què de cop i volta copso les coses i sento que em flueixen soles a través dels dits. Expliqueu-me també per què, just després que l'Ajuntament em proposés fer aquest pregó, el primer que vaig fer va ser buscar els pregons dels anys anteriors i llegir-me'ls tots. Expliqueu-me què és llegir, si no obrir un cofre del tresor, acceptar una herència preciosa, acollir un altre món que no és el nostre, conscients que després en serem d'alguna manera continuadors, el portarem sempre amb nosaltres, ens ajudarà a pensar millor, a desfer prejudicis, a entendre més la realitat que ens envolta. Llegir ens edifica l'ànima. No són un llegat, els tintins de la meva mare quan era petita, que va guardar per quan tingués fills i que vam devorar, anys després, els meus germans i jo, fins a prendre'ns-els de memòria? No és un llegat el fet que encara els guardi per als nets que un dia arribaran? No eren un llegat els cartonets dels pastissos que el meu avi recopilava per fer-me etiquetes amb paraules i amb les quals m'ensenyava pacientment a llegir abans i tot que me n'ensenyessin a l'escola? No és un llegat el llibre que fa uns dies em va deixar una bona amiga perquè li va fer pensar tant en mi i creu que m'agradarà tant i que no tingui cap pressa, que ja me'l tornaràs, em va dir. Tu llegeix-lo, que t'encantarà. No és un llegat el fet de recomanar una lectura a una persona que estimem? No és sinó una manera de dir, té, vull que a partir d'ara aquesta història, aquesta veritat, passi a formar part de la teva vida perquè estic convençuda que et farà créixer? No és un llegat la poesia del meu besavi i el fet que encara que no hagi estat mai publicada, encara que no sapigueu qui és ni quina cara feia, us n'estigui parlant aquí, ara mateix. No va ser un llegat el dia en què havíem de buidar el seu despatx i vaig trobar la caixa amb tots els seus poemes i em vaig asseure a terra i els vaig anar llegint un per un i després els vaig anar endreçant i escanejant i assaborint. No són un llegat les muntanyes de llibres a les parades el dia de Sant Jordi, un llegat esperant que algú l'accepti, que algú obri el cofre, que algú rebi aquest tresor perquè passi a formar part de la seva vida per sempre més. El meu desig per aquest Sant Jordi, que celebrarem tard o d'hora perquè la joia tornarà, no és tant que comprem llibres, que també és clar, comprem llibres, per favor, sinó que quan ho fem, siguem conscients d'aquest poder. Que quan dipositem el bitllet a la mà del llibreter o la llibretera, o quan acostem la targeta al datàfon, prenguem consciència de l'intercanvi que està tenint lloc, de la bellesa de la transmissió, de la força de l'herència. I que un cop a casa, al cap d'uns dies, potser, quan ens disposem a encetar-ne les pàgines, ho fem també amb aquesta consciència d'estar a punt d'obrir la porta a un relat, a una novel·la, a un poemari, a un assaig, a un recull, a un àlbum, a un còmic, a un conte, que és una manera
de veure el món d'una persona que, com nosaltres, també ha heretat moltíssimes maneres de veure el món a partir de la lectura d'altres llibres. I que quan acabem aquesta lectura, quan tanquem el llibre i fem allò de quedar-nos una estona mirant l'aire amb el llibre a les mans, com si ens haguéssim quedat mig orfes de cop i volta, també siguem conscients de la gran sort d'aquesta cosa tan senzilla i pura que consisteix només a anar movent els ulls d'un cantó a l'altre del paper, mentre fora el temps inexorable va passant i tots nosaltres cada dia alimentem aquest llegat que és només nostre, però que alhora es fa tan gran que ja és de tots. Tothom vivia en pau dintre la vila. I ens deien tots adéu i Déu vos guard. La gent podia prendre el sol tranquil·la, perquè llavors ningú tenia tard. Què et feu d'anar esverats i dar-vos guerra? Si el viure és curt, s'acaba de seguit. I per morir, al món hi ha molta terra. I sempre resta un clot per fer-hi llit. I et deia tot això per explicar-te com som la gent d'abans de Granollers. No pensis que volgués mortificar-te. Que sàpigues d'on vens, jo vull, només. Pere Molins Canudes, desembre de l'any 1950. Molt bona diada a tothom.